La commemoració del centenari de la Revista de Catalunya ha estat un motiu indispensable, un motiu important perquè estudiants de la Universitat de Girona, del grau de Comunicació Cultural, hagin pogut posar en pràctica una experiència de recerca i de difusió d'una especialitat important en el nostre grau, que és el de la comunicació. Aquests estudiants han pogut parlar amb responsables de la revista, amb directors, editors d'aquests últims anys, que els hi han explicat el desenvolupament, la trajectòria d'aquesta important revista, sobretot pel que fa al model de revista cultural i de defensa de la llengua que han fet no només actualment, sinó al llarg dels anys. Ha sigut un centenari complicat per la revista, que ha passat les vicissituds pròpies, diguéssim, de la història del país i que han vist i han hagut de conviure amb dictadures i amb exili, la qual cosa doncs posa molt en valor una experiència d'aquestes característiques. La Revista de Catalunya, fundada el juliol de 1924 a Barcelona per l'escriptor i periodista Antoni Rovira i Virgili, es va convertir ràpidament en una de les publicacions més emblemàtiques de la cultura catalana. Aquesta revista va passar a ser imprescindible per a l'intel·lectualisme català durant els seus primers anys de vida. Els seus inicis, però, no van ser gaire fàcils, ja que aquesta etapa inicial va coincidir amb la dictadura del dictador militar Primo de Rivera, instaurada del 13 de setembre de 1923. La dictadura va suposar un context de repressió política i cultural per tot el nacionalisme català i la Revista de Catalunya haurà proposat ser un espai per al desenvolupament intel·lectual i cultural amb la intenció de mantenir un grau de resistència davant l'intent del règim de castellanitzar la vida pública i cultural i, d'aquesta manera, crear una consciència crítica i nacional entre els lectors. Rovira i Virgili consolida la revista també gràcies a grans figures d'aleshores com Carles Rahola, Josep Pla, Prudenci Bertrana, Josep Vicent Foix o Ferran Soldevila. Josep Maria Roig i Rosich va néixer el 1947 a Alcòver, una vila i municipi que està situat a la banda occidental de la comarca de l'Alt Camp. Ha arribat a exercir com a historiador, escriptor i professor d'Història Contemporània a la Universitat Rovira i Virgili, on fou escollit professor emèrit de la matèria. També, entre el 2008 i 2011, va ser director del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que tenia com a voluntat recuperar les memòries històriques de Catalunya. Del 2012 al 2015 va ser director de l'emblemàtica Revista de Catalunya i avui dia n'és president de la Fundació de la Revista de Catalunya. A més, el 1991 va rebre el Premi Fundació Congrés de Cultura Catalana de Biografia i Estudis Històrics per la seva obra La dictadura de Primo de Rivera a Catalunya, un assaig de repressió cultural. Primer de tot, un plaer estar amb vostè, Josep Maria, sobretot en aquest centenari de la Revista de Catalunya. I doncs ara simplement procedirem amb les preguntes de l'entrevista.
Bon dia, Josep Maria. Començarem preguntant per què sorgeix la idea de la creació de la Revista de Catalunya el 1924. Bon dia. Bon dia i content i agraït d'estar aquí, que m'hàgiu convidat després de les fires que heu passat vosaltres. A veure, el 1924 és un any especial, ja s'ha dit abans, és en plena dictadura de Primo de Rivera, una dictadura, si es vol, poc cruel, però en canvi molt insistentment anticatalana. I l'any 24 es produeix un fenomen a conseqüència d'aquesta dictadura, que és la que en diria la desnaturalització de la mancomunitat de Catalunya. És a dir, una mancomunitat que havia sorgit per enfortir la cultura catalana i la nacionalitat catalana, a l'any 24 passa a mans d'Alfons Sala amb la missió d'espanyolitzar-la, és a dir, de prostituir-la en la seva funció inicial. Això comporta que molta gent que havien treballat a la mancomunitat amb aquest esperit fundacional d'enfortir Catalunya o sigui acomiadada o ella mateixa marxi. Un d'aquests que és mig acomiadat, mig marxar de la mancomunitat és Antoni Rovira i Virgili, que era el cap de premsa d'en Puig i Cadafalch. Aleshores Rovira i Virgili, per tant, es queda sense feina i a més sap recollir a l'any 24 un cert esperit de protesta, de resistència contra la dictadura que hi havia a Catalunya. Aleshores, recollint aquesta situació d'insatisfacció o de protesta contra la dictadura, més una mica trobar-se ell en situació personal, sense feina, aleshores decideix ressuscitar la Revista de Catalunya. Heu dit crear i em sembla molt bé, però podríem recordar que l'any 1912 el mateix Rovira i Virgili ja havia fundat una Revista de Catalunya, que només li va durar un any, però ja ho havia intentat. Ara el 24, d'acord amb molts intel·lectuals catalans, decideix crear una plataforma per defensar la cultura i la llengua catalana en uns moments en què torna a estar desprotegida perquè la mancomunitat, com he dit, s'està espanyolitzant en mans d'Alfons Sala. Per tant, aquest seria una mica la idea i el context, diríem, crear una eina de resistència a la dictadura i de potenciació de la cultura catalana. El director de la Revista de Catalunya, quin propòsit perseguia amb la publicació d'aquesta mateixa revista? El propòsit és això que he dit, en Rovira i Virgili era un periodista, historiador, filòleg, etc. No? Era un home polifacètic en molts aspectes. Rovira i Virgili se n'adona que la cultura catalana torna a estar desprotegida. Per tant, diríem, la funció essencial jo diria que és crear una plataforma de potenciació de la cultura catalana. Hi ha, si es vol, una mena de finalitat secundària que és acollir a molta gent que ha estat acomiadada de la mancomunitat, ell el primer, però moltes altres persones, en Carles Soldevila, etc., moltes persones que havien treballat a la mancomunitat i que ara són acomiadades. Per tant, és oferir-los un lloc de treball. Però ja dic, fonamentalment és, en sentit positiu, diríem, potenciar la cultura catalana, i en sentit crític o negatiu, fonamentalment és crear una plataforma de crítica a la dictadura, una plataforma cultural d'oposició i de crítica al règim dictatorial que hi havia de Primo de Rivera. Se m'ha avançat una mica el que anava a preguntar, que era sobre l'antiga Revista de Catalunya que ell mateix va decidir fundar el 1912, que va arribar a publicar 13 números. Com és que, tot i haver publicat aquests números, aquesta revista no va seguir? A veure, el 1912, Rovira i Virgili, que entre moltes altres coses ja he dit era un periodista, per tant una persona molt atenta a la realitat, el 1912 és un any que s'està discutint la creació de la mancomunitat. I aleshores ell creu que un diari, una revista, una publicació catalana que des de Catalunya reculli les aspiracions a la mancomunitat, quan des de Madrid, òbviament, era negada i perseguida la idea de la mancomunitat, Rovira i Virgili creu oportú crear aquesta revista. El que passa que ho va fer d'una manera, no diré improvisada, però sí d'una manera ràpida, diria primària, si es vol, amb poca consistència econòmica, i això va comportar que representés un esforç molt gran per una persona com ell, que a més estava implicat en compromisos polítics, en publicacions de llibres, etc. Per tant, només va poder aguantar 13 números, és a dir, menys d'un any, per això, per aquesta raó, no? Perquè, diríem, va considerar una plataforma útil en aquell moment
però en canvi amb poca base, amb poca infraestructura. És a dir, així al ser una cosa tan inesperada ho va fer més per gust propi o amb una altra finalitat més de com en va fer la revista de 1924? No, jo penso que no era tant pensar en ell personalment, possiblement també en una petita parcel·la, sinó que fonamentalment era crear unes plataformes al servei del país. És a dir, Rovira i Virgili era una persona nacionalista, no sé si ara dir-ne catalanista, nacionalista, independentista, no em posaré en la terminologia, però sí que era una persona preocupada pel país, no solament pel país, per Catalunya, per totes les nacionalitats europees, que va ser objecte de molts estudis d'ell. Per tant, era una persona preocupada pel país i per tant buscava eines que poguessin ser útils al país en aquells moments de persecució de la dictadura. I per tant, sí, potser pensant en ell com a periodista, ell sempre s'havia manifestat fonamentalment com a periodista, per tant crear una revista ara, més tard crearà un diari, La Nau, eren les grans il·lusions de la seva vida, però més enllà de la il·lusió de la seva vida era com podia servir al país, ser útil al país i a la cultura catalana. La revista de Catalunya, de quina manera va influir sobretot en la vida cultural i política del país? La revista de Catalunya era polifacètica, polièdrica, és a dir, tractava diversos temes. Era una revista fonamentalment d'assaig, de pensament, d'idees, però oberta a tot. Estadísticament, quan parlo del primer període, del 24 al 29, estadísticament el que més predomina és la literatura, la història i, en termes globals, l'actualitat. Aquests són els grans, diríem, temes o àmbits que tracta la revista de Catalunya. Però, de fet, era una revista oberta a tot. Quan diem actualitat, vull dir, tant analitzava les publicacions literàries, el teatre, etc. Tota mena de la política, evidentment. Per tant, fonamentalment era història, era historiador, literatura en gran mesura i després política i actualitat en termes generals, que serien les grans plataformes, els grans temes. Com ja sabíem i com vostè mateix ha mencionat, la revista de Catalunya va aparèixer en una època de repressió degut a la dictadura de Primo de Rivera. Com és que la revista no va ser censurada com la majoria de les institucions, cultura, tot relacionat pràcticament amb el que tenia a veure el català? Ja he dit que la dictadura fonamentalment era anticatalana, per tant una persecució en tot el que fos manifestació catalanista, per dir-ho així, era perseguida, vigilada, tancada, etc. Però hi havia unes petites escletxes en la dictadura de Primo de Rivera que aquí es van saber aprofitar. A veure, per simplificar una mica, Primo de Rivera era un militar. Com a bon militar menyspreava l'activitat intel·lectual i cultural, no li importava. Considerava que era una cosa de minories, d'una èlit, i que per tant això no l'havia de preocupar gaire. Per tant, tot el que era manifestació cultural hi tenia una certa, no sé si dir-ne màniga ampla, però potser una mica de tolerància sí. Però encara més, si això es manifestava en forma de llibre, llibre-cart, etc., això sí que ho considerava propi d'un elitisme d'uns pocs. Per tant, no era perillós, segons ell, segons la mentalitat de Primo de Rivera. I llavors, per aquesta escletxa, es va poder crear, en uns moments de forta censura a tot el que era el periodisme català, per aquesta escletxa es va poder sorgir, per exemple, una revista com la Revista de Catalunya, que semblava més un llibre que no una revista. És a dir, era un volum d'unes 100-150 pàgines, sortia mensualment, s'imprimia a l'impremta de López Llausàs, que imprimia llibres, per tant, tenia l'aparença d'un llibre i sota aquesta aparença, diríem, es va poder crear. Tot i així, si repassem la revista de Catalunya dels primers anys, veurem que la censura també hi va intervenir força. Només en el primer número hi ha un article de Josep Pla, en el primer número, que Josep Pla acaba dient: ja sé que m'he mantingut amb nivells molt teòrics, però és que si baixés a exemples concrets, la censura m'ho impediria. Ja en el primer número, i certament la censura es fa bastant present. Però malgrat tot, ja dic, va poder sortir, jo diria, per aquesta escletxa que hi havia de menyspreu cap a la cultura catalana en forma de llibre. La següent pregunta és qui o com es va finançar aquesta revista de Catalunya i també preguntar-te sobre la ideologia que tenia la revista. A veure, sobre finançament, Rovira i Virgili estava escarmentat de l'experiència de l'any 12, que ja he dit que no tenia
no va tenir una infraestructura. Aleshores, abans de tirar endavant la revista, va procurar tenir un mínim de capital inicial que no el fes dependre de cap institució pública, que per altra banda en aquells moments no existia en plena dictadura. Aleshores, Rovira i Virgili va plantejar dos aspectes. Un aspecte de subscriptor fidel no em surt el nom, de persona que ofereix una quantitat voluntària a la revista de Catalunya, ara no sé què té el nom, per una banda, i que això li permetés acumular un capital d'uns 8-10.000 pessetes de l'època, i per altra banda tenir garantits a l'entorn d'uns 500 subscriptors. Quan això ho va tenir, i això ho va aconseguir en molt poc temps, quan va aconseguir 500 subscriptors i inicialment 7.500 pessetes de donatius, però no donatius a fons perdut, sinó que significaven subscripcions anticipades, és a dir, aquestes hi havia bons de 50, 100, 500, que significaven una subscripció per un any, 2, 3, 4. Per tant, quan va tenir 500 subscripcions, a l'entorn de 500 pel primer any, i uns 100.500 pessetes d'aquestes subscripcions diferides, aleshores ell es va tirar endavant, va poder tirar endavant i va publicar la publicitat dient tenim prou fons suficients per publicar i garantir la revista per un any o més. Va sortir i va poder continuar fins a l'any 29. En quant a ideologia, em sembla que em preguntaves, a veure, teòricament era una revista catalanista, ja he dit, políticament liberal, oberta, però això són aquelles declaracions teòriques que en la pràctica no es compleixen gaire. És a dir, fonamentalment, no exclusivament, però fonamentalment, en els seus inicis la revista de Catalunya recollia les persones i les idees a l'entorn d'Acció Catalana. Rovira i Virgili ho era, Josep Pla ho era, Ferran Soldevila ho era. Per tant, els principals col·laboradors eren els d'Acció Catalana, és a dir, els que també feien de periodistes al diari La Publicitat. Ara, no era un concepte tancat, sinó que, per exemple, hi trobem col·laboradors de la Lliga, Ferran Valls i Taverner, i escriu molt, no? I altres persones, o també republicans radicals, abans s'ha esmentat Prudenci Bertrana, Batista i Roca. És a dir, el ventall és ampli políticament, però si li haguéssim de marcar una tendència seria lleugerament proper a Acció Catalana. Perdona, un parèntesi, parlo sempre només d'aquest primer període, 24-29, digues. Tot i aquests anys de repressió de Primo de Rivera, del 23 al 29, en què la revista va viure aquesta primera etapa i en què va sobreviure, com és que al final es va acabar suspenent el 29 després d'haver viscut tot això i que, malgrat una dictadura, no hagués pogut acabar amb ella? Quin va ser el motiu principal? A veure, en les històries que fins ara s'han escrit es diu que la revista de Catalunya va tancar per motius econòmics l'any 29. Jo no ho negaré, penso que sí, que una part d'explicació, però penso que és una explicació molt simplista, és a dir, una part és degut a problemes econòmics, no hi ha dubte, des de l'any 28 la revista de Catalunya manifesta unes certes dificultats econòmiques, no apareix mensualment, sinó bimensualment, etc. Per tant, que al darrere hi ha unes dificultats econòmiques, sí, però jo penso que hi ha moltes altres raons i que per tant no ho podem simplificar. És a dir, entre el 27, 28 i 29, aquests 3 últims anys, el Rovira i Virgili, dirigeix la revista Catalunya, crea una revista infantil que es diu Jordi, crea un diari que es diu La Nau, escriu 2 volums gruixuts de la història nacional de Catalunya, el 4è i el 5è, publica el llibre Teatre de la Natura, es dona de baixa de la publicitat a l'any 28 i es dona de baixa d'Acció Catalana, està creant un nou partit que es diu Acció Republicana de Catalunya. És a dir, els 27, 28 i 29 són anys molt complexes en la vida de Rovira i Virgili, o diguem de molta dificultat, dificultats econòmiques, perquè Jordi i La Nau són una ruïna econòmica per ell personalment, és a dir, si ha jugat als estalvis, per tant, dificultats econòmiques d'ell i de la revista, però també és un període de dificultats polítiques que ell viu. Per tant, jo crec que és simplificar molt i banalitzar, fins i tot dir que la revista Catalunya tanca per problemes econòmics el 29. Sí, per problemes econòmics i altres raons,
personals, polítiques i econòmiques també del Rovira i Virgili. Per tant, és molt complexa l'explicació de per què el 29 desapareix durant uns mesos la revista de Catalunya. És a dir, podríem dir-ho d'una manera, sense atacar, per dir-ho així, que és també per falta de cura, potser? Falta de cura? De cuidar la revista? O... No, si tu vols, jo diria que hi ha molts elements que criden l'atenció o que preocupen el Rovira i Virgili. Ell hi creia molt, però es trobava amb moltes dificultats. Per exemple, no he dit, però en els seus escrits es troba que el Rovira i Virgili es queixa que els escriptors són poc seriosos, és a dir, que no compleixen amb els terminis d'enviar els articles, que la impremta sempre li endarrereix tots els números, que el paper s'està encarint. És a dir, petits problemes que dins d'aquell món global d'un activista com Rovira i Virgili crea la Fundació El Mirall l'any 28. És a dir, és un home que té una activitat extraordinària. La revista de Catalunya li està representant molts problemes i plega ell, però no la revista de Catalunya, si més no la seva impressió. És a dir, a l'últim número, el número 60, que correspon al desembre del 1929, a la contraportada s'anuncien articles pel proper número. Vull dir que, per tant, ell no té consciència que plega. Sí que té consciència de que tants problemes per a aquella revista, potser ell ha de fer això que es posa de moda dir ara, un pas al costat, deixar-ho en unes altres mans que continuï i ell dedicar-se a la història nacional de Catalunya, que li preocupava molt. I de fet va ser així. Aquest pas al costat no va ser d'un mes, va ser d'uns mesos, després ho va agafar en Ferran Soldevila, però sí que la revista Catalunya va tenir una interrupció d'uns mesos, però per Rovira i Virgili la seva consciència no era que tancava la revista, sinó que ell personalment no podia abastar-ho tot i la deixava, a més la deixava en bones mans. En Ferran Soldevila havia estat un gran col·laborador en tota aquesta primera etapa de Rovira i Virgili, per tant, diríem, n'estava segur que tindria una continuïtat, com així va ser, però per poc temps també amb altres mans. Com considera que ha canviat el públic objectiu, la gent que veu la revista, actualment, de fa aquests 100 anys? A veure, jo diria, perdoneu la gent jove, que sigui una mica crític, jo diria que en aquells moments hi havia una gran voluntat i temps per llegir, voluntat i temps per llegir, i per llegir d'una manera reflexiva, reposada, i ara no. És a dir, ara tenim moltes coses per fer, tot és ràpid, obrim el telèfon i ens posem al dia de les notícies. La idea d'obrir un diari en paper ens sembla ja esotèrica, prehistòrica, no? Per tant, en aquell moment jo diria que hi havia una excusa. A més, la mancomunitat havia crescut al nivell cultural del país i la voluntat de culturalitzar-se. En canvi, jo ara diria que ens domina una cultura de la immediatesa, de la imatge, de la pantalla. El paper gairebé exigent, però gairebé hi tenim una certa al·lèrgia a la gent jove, el paper ens allunya una mica, i per tant el públic certament ha canviat. Quan Rovira i Virgili es planteja crear la revista Catalunya, està pensant en dos públics nous. A part de l'intel·lectual de sempre, està pensant en públic jove, que fins aleshores havia estat allunyat de la cultura, i està pensant en les dones, que fins aleshores també havien estat marginades de la cultura i que en aquests moments començava a ser un públic nou. Bé, tot això ara ha canviat. És a dir, ara el públic lector de la Rovira i de la revista de Catalunya és un públic, jo diria, malauradament minoritari, perquè exigeix repòs, reflexió, temps, concentració, és a dir, tota una sèrie de valors, de requisits que en el món d'avui no existeix. Per això és minoritari, perquè requereix tota una sèrie de disposició en el lector que avui dia és difícil d'aconseguir. Sí, i la meva última pregunta també va una mica lligada a aquesta última que acaba de fer la meva companya, que és, estem celebrant això, el centenari d'una revista molt emblemàtica, amb molt de pes a Catalunya, en una societat actualment molt digitalitzada. Llavors, creu que el format digital de la revista li treu prestigi a la revista de Catalunya? No, bé, precisament nosaltres en aquest any del centenari hem creat una subscripció digital a la revista de Catalunya, o sigui, la gent s'hi pot subscriure en paper o però també té una subscripció, la possibilitat d'una subscripció en digital. No, jo penso que és una manifestació actual, del món actual, que té molts avantatges, també té alguns inconvenients,
però molts avantatges, però precisament per adequar-nos a les exigències i al públic, a la voluntat del món actual, creiem que la difusió en digital també és bo i necessari. I no solament hem creat la subscripció digital, sinó que fins a l'any 56 existeix a Arca i a RACO una possibilitat de llegir tots els números de la revista Catalunya digitalitzats, i un dels objectius del centenari és digitalitzar des del 56 fins ara no, fins 2 anys enrere, per donar avantatge als subscriptors, poder-hi accedir digitalment. És a dir, creiem que la fórmula digital és una fórmula que presenta molts avantatges, que en l'actualitat, diríem, és imprescindible, tot i que els qui la fem, una part dels qui la fem, que comencem a ser una mica vellets i una mica prehistòrics, continuem creient en el paper. Però no creiem en la necessitat de contraposar paper enfront de digital o digital en contra de paper. Penso que poden conviure perfectament les dues manifestacions. La Revista de Catalunya, durant els anys de la Segona República i la Guerra Civil, va viure un període molt important per la història de Catalunya i d'Espanya en general. El context polític i social d'aquests anys estava marcat per profundes tensions entre els sectors conservadors i progressistes de la societat. Quan va esclatar la Guerra Civil, la revista es va veure obligada a adaptar-se a una nova realitat. Els temes que parlaven en aquell moment van girar al voltant de la defensa de la democràcia, la llibertat i la supervivència de Catalunya com a entitat cultural i política. A mesura que el conflicte avançava, la revista es va anar posicionant a les posicions republicanes, encara que sempre mantenia una perspectiva crítica per no ser censurada. Durant aquest període, els editors van haver de fer front a la censura, la repressió i les dificultats materials derivades de la guerra. Els seus continguts ofereixen una mirada única sobre un dels períodes més dolents de la història de Catalunya i d'Espanya, deixant un llegat valuós i crític per comprendre la realitat d'aquell període. Enric Pujol i Casademont neix a Figueres l'any 1960. És un historiador, professor i filòsof català, especialista en història contemporània, i un dels pensadors clau en l'estudi de la identitat i la cultura catalana. La seva recerca acadèmica s'ha centrat principalment en el catalanisme, la construcció nacional catalana i la complexitat del pensament polític a Catalunya, especialment durant el segle XX. Algunes de les seves obres més reconegudes inclouen Repensar el catalanisme i Jaume Vicenç Vives i la història de Catalunya. Gràcies a aquests treballs, Enric Pujol ha ajudat a renovar i enriquir el debat sobre la història de Catalunya des d'una perspectiva crítica i reflexiva. A més d'escriure, la seva col·laboració en diferents mitjans de comunicació li ha permès acostar el seu coneixement al públic general i contribuir a una visió més completa i ressaltada de la història catalana contemporània. Bon dia, Enric. És un plaer estar amb vostè i un privilegi poder realitzar aquesta entrevista. Així doncs, comencem. Gràcies a vosaltres. Hem llegit que vas fer la teva tesi doctoral sobre la historiografia catalana a l'època de Ferran Soldevila. Ferran va tenir un paper rellevant a la reaparició de la Revista de Catalunya al setembre de 1930. Ens podries explicar com va ser aquest retorn de la Revista de Catalunya? Sí, de fet, com ha explicat en Josep Maria Roig i Rossit, s'acaba, diguem-ne, en l'any 29. És un moment de gran canvi polític. Ell ja us ha parlat de la complexitat que hi havia tant personal com, diguem-ne, empresarial, però també hi havia una complexitat històrica, perquè el 29 és quan està acabant-se la dictadura de Primo de Rivera i s'està albirant un gran canvi polític. I això comporta una recomposició de tot plegat. Per tant, la revista surt en uns moments que hi ha una gran expectativa perquè realment la dictadura s'enfonsa. I aleshores realment ja sabeu, en aquest sentit, un entusiasme molt general i també hi ha, per dir-ho així, una recomposició de forces. Llavors aquest partit que deia l'Acció Catalana, aquest partit era un partit que ara en diríem de centre-esquerra i catalanista, i té moltes opcions, o pensa que té moltes opcions, de fer un gran paper en aquesta sortida de la dictadura. Abans de la dictadura, l'any 22, es havia constituït aquest partit en una escissió de la Lliga i havia agrupat també sectors republicans. La Lliga era més de dretes, i aquest ja és una gent més progressista, més del centre-esquerra. I per tant es pensen que al final de la dictadura ells tindran una opció de ser la primera força política.
I aleshores, esclar, preparen el terreny. Hi ha l'àmbit de la premsa, hi ha l'àmbit de... Penseu que en aquells moments la premsa no era tant com ara, que no hi havia televisió, la ràdio estava als començaments, tots aquests grans mitjans de comunicació que nosaltres estem habituats no hi eren. Llavors, per tant, la cosa escrita i la cosa en paper era molt influent. I aleshores doncs, hi ha un intent d'aquests sectors, per exemple aquesta gent que deien des d'Acció Catalana, també amb un interès polític d'intentar posicionar-se, no d'una manera sectària, com ja he dit abans, sinó d'una manera àmplia, que abastés sectors molt amplis del catalanisme polític també, però que tingués una eina de reflexió en aquest sentit. Ja tenien un diari, aquest de la publicitat, tenien d'altres mitjans i aquest era un pensat per una divulgació més aviat clavada per fer forat en el que seria la intel·lectualitat de l'època, que en aquells moments tenia una gran incidència, o volien que tingués una gran incidència social. Vam cridar a Ferran Soldevila perquè ja hem dit abans que havia tingut un gran paper en la primera etapa. Penseu que al principi de tot, en Rovira i Virgili i el Ferran Soldevila feien la revista Ells, amb moltes altres col·laboracions i tot això, però la mecànica redaccional, tot el pes, el portaven ells. I en el cas d'en Soldevila, si comptéssim el número de pàgines, hauria de fer més pàgines encara que el Rovira i Virgili, que era un escriptor compulsiu, vull dir que feien 1000 coses. I per tant no va estranyar gaire que ell fos el director i sempre es va plantejar la cosa com una represa. L'editorial és una represa de la revista de Catalunya. L'hem interromput uns mesos, però això continua i continua, diguem-ne, per créixer i per uns moments que Catalunya pot tornar a tenir un protagonisme i un restabliment, fins i tot d'un autogovern, tot això. Hi ha l'expectativa de superar una etapa fosca com havia estat la dictadura primera. Hi havia cert entusiasme per poder créixer amb la revista, perquè segurament el moment convidava a pensar que podia ser així, però el 1932, degut a motius econòmics, s'atura la publicació d'aquesta revista. Tot i així, et vull preguntar com conviu la revista amb aquesta segona república, una segona república on s'aprova una Constitució que teòricament vetlla per la llibertat de premsa i la llibertat d'expressió. I sé que és un curt període de temps, però com conviuen la revista de Catalunya i la segona república? Això és un període molt intens, perquè penseu que aquests són, la gent de la revista de Catalunya són republicans, però catalanistes. Aleshores estem parlant del final dels 30 i al fin del 31 hi ha la proclamació de la República Catalana. A Catalunya hi ha una proclamació de la República Catalana per part de Francesc Macià, quan a Madrid encara hi ha el rei d'Espanya. O sigui, són hores, però no sabien si hi hauria una república a Madrid o no. Quan fa la proclama Macià se la juga, fa un acte de sobirania política i proclama una república catalana que s'unirà amb una possible república que ja veurem de quina manera. Per tant, hi ha un acte de sobirania política que ha estat el més important del segle XX, segur. Aleshores, esclar, com es posiciona la revista davant d'aquest fet tan important? Mireu, en Soldevila, que era historiador i periodista, perquè ja tenia tot aquest bagatge, també havia intervingut en el que era la publicitat, fa un número de la revista de Catalunya que es diu Història de la proclamació de la República a Catalunya. El mateix mes. És com ara que passés un fet i que tu ja fessis la història. Llavors ell justifica, a les pàgines inicials de la revista, que el periodisme i la història han d'anar molt lligats i fer aquesta història del present, amb les eines i el rigor que fan els historiadors. No deixar-te dur a la cosa estrictament ideològica o a la cosa de posicionament partidista en aquest sentit, sinó tenir una certa perspectiva, com teòricament se'ns demana als historiadors, i poder aportar documents. Llavors veureu la revista aquesta que és un monogràfic, recull com si fos un llibre d'història, per dir-ho d'alguna manera, té la vivor del fet, hi ha una entrevista també en el Macià, etc. I ajunten molta documentació. Documentació de tal sindicat, tal patronal, aquest partit ha decretat això. O sigui,
té la voluntat de convertir-se en un punt de referència de cara al futur, d'analitzar el propi present. Per tant, quina és l'actitud? L'actitud és de compromís absolut amb la Generalitat republicana. Aquesta República Catalana, 3 dies després, per pacte a Madrid, que ja s'ha constituït un govern republicà a Madrid, pacten que no hi hagi el nom de República Catalana, que es transformi en un nom històric que era menys cridaner com Generalitat de Catalunya, perquè a nivell internacional tothom ho va veure com un acte d'independència. Vull dir, la República d'Altres intenten una via de conciliació que passava per que des de Catalunya es fes una Constitució catalana, és a dir, un estatut que, diguem-ne, en principi havia de ser ratificat per les Corts Republicanes. Però què va passar entremig? Primer hi ha la Constitució republicana i diu no, això no podem... De seguida van fer un estatut, que és el conegut Estatut de Núria, que té unes amplíssimes competències. Oficialitat del català, dret a l'autodeterminació, un finançament molt ampli, etc. Arriba a Madrid i a Madrid diuen govern de les Corts, ara hem de discutir primer la Constitució. Discutir la Constitució a Madrid amb la conjuntura que hi havia i la correlació de forces que hi havia del Parlament, com que era proporcional a nivell d'estat espanyol, fan una Constitució que no és federal. Fan una Constitució unitària i, diguem-ne, no fan gaire cas de les demandes de catalans o bascos o altra gent que estava per un altre model. Què passa després? Es discuteix l'Estatut. Aquest estatut de màxims que es havia fet a Núria és discutit a Madrid i comença a dir ui, això no s'ha la Constitució, no pot ser, això altre tampoc s'ha la Constitució. I hi ha una gran tensió. Hi ha boicot als productes catalans, hi ha campanyes d'intel·lectuals i polítics de Madrid i espanyols en contra, molt intenses. Hi ha un moment que no se sap si s'aprovarà o no s'aprovarà. Hi ha un intent de cop d'estat al general Sanjurjo, unitari contra, diguem-ne, d'aquest procés i contra l'Estatut. Però resulta que aquest cop d'estat, aquest intent de cop d'estat, es gira i fa que s'acabi aprovant un estatut. Un estatut molt retallat en relació al 31, però molt ampli en competències, fins i tot comparant amb bar. La Generalitat podia nomenar els jutges, la policia espanyola depenia de la Generalitat, per exemple, hi havia una llei municipal, etc. Per tant, la revista què farà? La revista donarà suport a això, donarà suport a les reivindicacions catalanes d'aquells moments. No arriben al 32, com tu dius, perquè tornem-hi, hi ha problemes de tot ordre, també. L'argument econòmic sempre es fa servir, hi havia problemes econòmics perquè una revista, un periòdic, són cars, vull dir, són molt cars, però hi havia altres problemes de fons. Quins problemes de fons hi havia? Justament en el cas de la revista de Catalunya, que hem dit que més o menys penjava, diguem-ne, o tenia un suport d'Acció Catalana. L'Acció Catalana es pensava que en aquestes eleccions del 14 d'abril, que donaran pas a la República, ells farien un gran resultat i van fer un fracàs per ells. O sigui, va guanyar un partit que s'havia constituït mesos abans de les eleccions del 14 d'abril, que era Esquerra Republicana de Catalunya, que era el que dirigia en Francesc Macià, que és el que va proclamar després la República Catalana. Aleshores, clar, el partit aquest queda amb el pas canviat. Ells es pensaven que era el bacallà i en realitat es queden com un partit més minoritari. Llavors, això genera també un petit daltabaix intern, no? A part dels problemes econòmics i així, hi ha un moment de col·lapse i ja de parlar. Llavors, ara fem un petit salt temporal en el temps i ens trobem a l'any 1934, on hi ha una breu represa del que és la revista sota el patrocini de la Generalitat de Catalunya. Com es va poder efectuar la continuïtat de la revista en un context polític on la dreta arriba al govern a l'estat espanyol i hi ha una repressió evident cap al poble català, no? Sense avançar-nos als fets d'octubre, que després sí que suposen el fi de la revista. Jo em pregunto com és possible
que es pugui dur a terme, tot i una repressió, crec que evident i òbvia cap a la població catalana. No, és que en realitat la revista va ser víctima d'aquesta repressió, perquè la repressió no es dona d'una manera oberta fins l'octubre del 34. Llavors aquesta revista surt mesos abans. Surt mesos abans fruit d'això que dèiem, no? Aquesta paradoxa que tu deies, de dir, home, ara que hi ha Generalitat, ara que hi ha un element d'embranzida nacional i social, com és possible que es tanqui una revista, no? Llavors tenia molt de prestigi, havia adquirit molt de prestigi als anys 20 i molt de prestigi també en aquesta etapa d'en Ferran Soldevila, i llavors què decideixen? Si són problemes econòmics, que la Generalitat, ara que hi ha un autogovern, la financi, i ho fan així. Llavors aquesta revista, que fins llavors havia estat més vinculada a un partit, encara que ja dic molt oberta ideològicament, amb gent d'altres partits i així, encara s'amplia més aquest aspecte ideològic. I funciona uns mesos. I la repressió que fa és tallar-la, evidentment. I en aquesta etapa és dirigida per Josep Vicenç Foix, que és un poeta molt important i també un periodista molt solvent. Per tant, era per mantenir aquest nivell d'alta cultura, de divulgació de l'alta cultura, i realment els números aquests són molt bonics. I era un poeta vinculat a l'avantguarda. Llavors la revista també es traduirà en unes propostes plàstiques més agosarades. Vull dir, si mireu, les portades són de color, hi ha uns dofins molt estilitzats i bonics fets per l'Oriol. Vull dir, hi ha una mica també un reflex de l'esperit dels temps en aquest sentit. Diguent el compte del que acaba de dir el meu company, aquell mateix any, el 1934, van succeir els fets de l'1 d'octubre. Llavors, com va reaccionar la revista davant els conflictes socials i polítics que... Com que justament la revista va estar vinculada aquests mesos, des que va sortir amb la Generalitat, defensava la política de la Generalitat. Hi ha el famós contracte, la llei de contractes de conreu, que es debatia a Madrid, per la qual els rabassaires, que eren els que conreaven la vinya, podien accedir a la propietat de la terra. I això va crear un gran, de les forces de dreta catalanes mateix, un gran rebuig, en aquest sentit. Però ells sempre es van posicionar a favor de les reivindicacions de la Generalitat i de la política de la Generalitat, també en aquest aspecte, no només nacional, sinó també social. Hi ha articles en aquest sentit, hi ha Nicolau Molder fa un article, els últims mesos ja veus que se la veuen venir, perquè hi ha una gran situació i vas veient, si miréssiu la revista, hi ha uns articles dient la nostra posició, és dir, realment és una revista molt compromesa perquè té un caràcter fins i tot institucional. Cal dir que aquest suport de la Generalitat el tindrà sempre, i encara ara, d'una manera no tan evident, però en aquells moments serà molt evident, serà molt una revista de la Generalitat, i durant la guerra també, perquè si no hauria pogut sortir, senzillament. O en moments tan complicats que o tens un suport fort o realment no pots sortir. Ara fem un petit salt en el temps i el 1936 esclata la Guerra Civil. Llavors, un cop al 38 es torna a reprendre la seva publicació. Era fàcil per la població accedir a aquesta revista davant una repressió franquista? La repressió franquista no es dona fins al final de la guerra. I a Catalunya, el Principat, queda en una zona una mica de rereguarda. Penseu que durant la guerra, fins que no és la batalla de l'Ebre, la batalla de l'Ebre marca l'enfonsament del front català, i per això hi ha l'exili després. Per tant, era una zona que hi havia una certa normalitat, bombardejada, vull dir, una normalitat amb moltes i moltes cometes. Com és possible que es volgués fer una revista en aquest context? També es veia venir què passaria. Si guanyaven els franquistes, s'havia de una repressió contra la llengua de la cultura catalana, contra les institucions de govern, contra els sectors progressistes, contra els sectors obrers. Per tant, la revista intentarà demostrar també que hi ha un compromís amb la cultura fins i tot en els moments més difícils.
I per tant, la cultura, en aquest sentit, esdevé una eina de combat, perquè saps que els altres ho anul·laran. Tant és així que fins i tot tenim testimonis dels franquistes que estaven molt enfadats, els franquistes, que aquesta revista més sortint, perquè representava uns sectors que no eren els sectors més revolucionaris, més radicals, més capellans, més no sé què, sinó que eren uns sectors molt homologables al que seria l'Europa més centrista, més progressista, un sector molt ampli. No era l'esquerra, sinó que anava des del centrisme fins a les esquerres. I per tant, demostrava que hi havia aquest gran compromís amb la cultura. Ells no eren els bàrbars que pintaven l'adversari, per tant, la cultura va entrar a dins de la lluita política d'una manera molt clara. I la revista es va posicionar en favor d'aquests sectors. Hi havia una institució de les lletres catalanes que era la que l'editava i agrupava els escriptors, perquè, evidentment, en una situació tan extrema, viure d'escriure havia de ser molt complicat, per tant, hi havia d'haver uns ajuts, en aquest sentit. Llavors, s'ajudava al conjunt de l'edició i de l'edició en català i, en aquest cas, a les revistes també. I, per tant, hi havia uns patronats, hi havia una vinculació entre el que seria la revista i la política de la Generalitat, fins al punt que l'editorial inicial, l'any 38, era un front més. El front de la cultura era com un front de combat. Tornant a l'esclat de la Guerra Civil, com va evolucionar el tipus de contingut que es tractava a la revista? És a dir, quins temes van començar a adquirir importància en aquell moment? Sí, de fet eren els temes que ja eren habituals. Penseu que a partir que hi ha una certa estabilitat política catalana, que hi ha un autogovern, l'any 31, l'any 34, l'any 38, es pot parlar més obertament de política. Durant els anys 20 no es podia parlar gaire de política. Per tant, sí que hi haurà una intensificació del debat polític i dels articles d'intervenció política. I en el cas d'aquí, de la capa de guerra, naturalment la guerra hi anava sortint, però també es podia donar una idea d'una certa normalitat que es podien discutir. Fins i tot en la guerra es podien discutir els grans temes a l'àmbit de la cultura i del pensament que es discutien arreu d'Europa. Aquesta revista, una de les característiques, serà sempre una vocació europea, una vocació de pertànyer en aquest conjunt, diguem-ne, europeu, i que la cultura catalana és una més en les que hi ha a l'Europa i al món de la seva època. I ja al gener del 38 va tornar a aparèixer la revista Catalunya després d'aquesta aturada i es va considerar un dels períodes més potents i creatius de la revista. Quin va ser el motiu d'aquest període d'esplendor? Sí, d'entrada, aquesta institució de les lletres catalanes que havia fundat la Generalitat per tal de protegir els escriptors i els intel·lectuals, aquesta vegada els tenia tots agrupats. O sigui, era un gran condensat del que seria la matèria gris de la intel·lectualitat de l'època. Cal dir que eren els intel·lectuals antifranquistes. Penseu que gent de la Lliga, gent més de dretes que eren catalanistes, es van decantar pels franquistes. Per tant, sí que en el que és la intel·lectualitat catalana hi ha una fractura, hi ha un trencament. I aleshores aquí hi ha un trencament, però també un replegament, i el compromís aquest en favor de la Generalitat Republicana i de la Segona República Espanyola era molt complicat a nivell internacional també. Malgrat la vocació europeista que hi havia, penseu com era l'Europa de l'època. Arreu creixia el feixisme, el nazisme, règims autoritaris molts i diversos, i això portarà a la Segona Guerra Mundial. I molt sovint s'ha vist la Guerra Civil del 36-39 com un preludi del que passarà a la Guerra Mundial, perquè senzillament si acaba l'exili, el front català cau i el febrer del 39, la guerra dura uns pocs mesos més perquè queda València
i queda Madrid, però després a l'abril ja la primavera s'ha acabat la guerra, però al setembre comença la Segona Guerra Mundial. Per tant, és una cosa, i les grans contradiccions que van viure aquí eren les grans contradiccions que hi havia a Europa i al món dels aquells moments. Aleshores sí, en els continguts això anirà introduint-se, però malgrat tot també hi haurà aquesta discussió, més els francesos en diuen producció de l'ADN per damunt del gran conflicte de coses de pensament, de literatura, i sempre en un sentit progressista, perquè tenies allà tota aquesta intel·lectualitat tan potent. I també hi havia gent que era capaç d'organitzar tot això. Hi haurà Armand Obiols, que és un pseudònim que ha emprat d'Esteve, que serà un dels, no director formal, però serà un director efectiu, serà el que diguem secretari de redacció, que lligava la maionesa de tot aquest conglomerat, i aquest també tindrà un paper, després ja veurem, un gran paper en el que és l'etapa de l'exili. Quan mig milió de republicans, diverses institucions i la Revista de Catalunya van marxar del país degut a l'ocupació franquista. Aquesta va donar lloc a un període de penúria per a la cultura catalana, durant 4 dècades. La revista es va exiliar a França gràcies a la Fundació Ramon Llull, però la seva publicació es va veure aturada davant l'ocupació nazi el 1940. La revista va anar oscil·lant entre França, Mèxic i Brasil, on va comptar amb la participació activa de destacats col·laboradors. Malgrat això, van passar anys entre algunes publicacions reflectint el desgast cultural sota la dictadura. Després de la mort de Franco, Catalunya va recuperar les seves institucions culturals i la revista ha seguit publicant-se mensualment fins al 2012. A nosaltres ens toca presentar a Quim Torra i Pla, que és el nostre convidat d'avui, que dirigeix la Revista de Catalunya entre el 2015 i el 2018. Tot i que molts el coneixem per la seva presidència a la Generalitat de Catalunya, Quim Torra neix a Blanes el 1962 i en primer lloc destaquem el seu repertori literari, on veiem un clar interès per la història de Catalunya i pels seus personatges principals, i destacar sobretot l'últim llibre que ha tret, aquest 2024, que es diu Armand Obiols, d'una fredor que crema. També, a més, en caràcter de direcció, dirigeix el Born Centre Cultural entre el 2012 i el 2015 i també el trobem dirigint el Centre d'Estudis de Temes Contemporanis entre el 2016 i el 2017. Aquest mateix any, el 2017, és diputat de Junts per Catalunya i entre el 2018 i el 2020 serà president de la Generalitat de Catalunya. Avui parlarem d'exili i censura franquista, però són uns temes que a Quim Torra li suposen molt propers i que també parlen molt del període que li va tocar viure a Quim Torra durant la seva presidència. Bon dia, molt honorable senyor president. Avui li agraïm l'oportunitat d'entrevistar-lo. Gràcies per compartir el seu tema amb nosaltres. Som tot uns privilegiats i sense anar més enllà començarem amb les preguntes. Molt bon dia, president. Bon dia. Com es va poder reprendre la revista de Catalunya l'exili entre l'any 39 i el 40 a París? Molt bé, molt bon dia a tothom. Gràcies per convidar-me. Per parlar justament de com es reinicia la revista L'Exili, jo m'he de tornar necessàriament a un moment previ, que és el moment de la Guerra Civil, perquè em sembla molt important, perquè és un dels pics que té la revista en quant a popularitat, en quant a una tasca intel·lectual formidable, jo diria que excepcional. Durant l'any 1938, en plena Guerra Civil, surten 12 números de la revista i justament un home, ara sembla que faci propaganda del llibre, però senzillament és per ensenyar-vos la cara del seu director, de l'Armand Obiols. Va ser un intel·lectual destacadíssim d'aquells anys de la República, un personatge molt interessant. Si hi ha alguna pregunta doncs ja anirem per aquí. En qualsevol cas, un home que venia de Sabadell, de la famosa colla de Sabadell, que eren una sèrie d'intel·lectuals catalans que d'alguna manera van proposar-se, diguem que
canviar les coses, no? I sobretot intentar que el país culturalment, des de Sabadell, però després tindrà una gran importància a nivell de tota la nació, doncs fer arribar, utilitzar la cultura com una eina per transformar el país i sobretot durant la Guerra Civil com un altre front de lluita, no? La cultura com el front cultural, no? I una de les peces claus d'aquell front cultural contra la guerra va ser precisament la Revista de Catalunya i el seu director, Armand Obiols, al qual pràcticament tots els que han estudiat una mica a fons doncs aquells anys li donen una importància decisiva perquè aconsegueixin fer una revista en plena guerra d'un nivell intel·lectual altíssim, no? I que d'alguna manera la meva interpretació que tinc és que fa de la Revista de Catalunya gairebé un mite, no? El fet que aconsegueixin treure aquells exemplars amb aquell nivell tan excepcional, pràcticament els millors intel·lectuals catalans hi estan escrivint, són 12 números gairebé antològics, en ells mateixos gairebé serien 12 llibres, per entendre'ns, fa que la Revista de Catalunya, que ja tenia un gran prestigi, però assoleix més enllà d'un prestigi, gairebé és la categoria d'un mite, no? I per tant, quan ens trobem en l'exili, quan no només al voltant es calcula que gairebé 500.000 de persones marxen a l'exili l'any 1939, dels quals gairebé 150.000 són catalans, i una part important d'aquests 150.000, a part dels soldats, doncs són tots aquells que també han lluitat en el front cultural i que en aquests moments se senten amenaçats. Com sabeu, un dels grans intel·lectuals d'aquells anys de la República, Carles Rahola, doncs és un dels que no marxa pensant que no ha fet res, que senzillament ha escrit uns articles, i Carles Rahola és afusellat al març del 39, just un cop han entrat els feixistes a Girona. Per tant, hi havia una amenaça real sobre els intel·lectuals catalans en aquell moment i molts d'ells opten per sortir a l'exili. I què es troben a l'exili? Doncs que, malauradament, els catalans, és un petit costum que tenim, marxem a l'exili amb una mà al davant i una al darrere i sense haver preparat res. I per tant, en aquells primers moments d'exili de l'any 39, doncs es troben no només els intel·lectuals catalans, sinó el gran gruix de catalans que estan en aquells moments en els camps de refugiats de la Catalunya Nord, d'Argelers, de Brams, de Sabrià, etc., es troben absolutament desemparats perquè la Generalitat republicana a l'exili ha hagut també de marxar amb les mans a la butxaca pràcticament i no té pràcticament recursos per poder atendre a ningú. I en aquella misèria absoluta en el que tota la gent no només ha perdut una guerra, sinó que han perdut una pàtria i han perdut una llengua. A Espanya els vencedors continuen utilitzant la llengua espanyola, però a Catalunya el català està prohibit. O sigui, Catalunya perd no només una guerra, sinó perd la possibilitat d'expressar-se. I quan tu has perdut tot, has perdut la teva casa, has perdut els pocs estalvis que tenies, estàs a l'exili, has perdut la pàtria, només queda una cosa que és la llengua. I la llengua es converteix, al meu entendre, en l'última frontera. L'exili viu obsessionat amb salvar la llengua, és la gran obsessió. Ho hem perdut tot excepte la llengua i per tant fan tot el possible per intentar tirar endavant les iniciatives que poden amb aquella misèria que hi ha per salvar la llengua. I així ens trobarem que gràcies al fruit de l'esforç increïble, penseu que editar una revista en català a París l'any 39 doncs ja no ha de ser fàcil avui, doncs imagineu-vos aleshores, haver-te de trobar amb uns impressors que parlen en francès i que tu els has de donar les galerades en català per poder-ho fer, etc. Bé, però com que havia assolit aquella condició de mite i de símbol, gairebé de resistència a la Revista de Catalunya, hi ha un gran interès i un gran suport en la mesura dels pocs recursos que hi ha perquè aquella revista torni a sortir. I això és el que aconsegueixen
emparats, ho deies molt bé, amb la Fundació Ramon Llull, que és la Generalitat Republicana com a tal no pot operar a França i s'ha d'inventar la manera de poder seguir tirant endavant. Llavors, per això funden una fundació que serà a través de la qual canalitzaran tota una sèrie d'activitats culturals. I una de les més rellevants és tornar a reemprendre aquella revista que en l'imaginari del país havia quedat com una revista excepcional, no? I això lligat al fet de que aprofiten les petites escletxes que tenen per poder publicar en català en algun lloc. Penseu que l'any 40, i després d'alguns intents d'algunes revistes que havien aparegut a Mèxic, etc., l'any 40 a tot el món només es publica la revista, en català només es publica la revista de Catalunya, a tot el món, excepte les revistes històriques que ja s'havien anat publicant en català a Sud-amèrica. És molt gros el tema per una cultura com la nostra, no? Una cultura que sempre viu a la intempèrie i que de sobte es troba que a l'interior, a Catalunya, no es pot publicar res en català, està prohibit, no? Fins el 43-44 no es podran començar a publicar algun petit llibre, després si voleu parlem d'aquest tema, però ja el català està bandejat, està prohibit, està censurat de tota l'esfera oficial, has de publicar fora, però fora no tens els lectors estan a l'interior, per tant el daltabaix per una cultura com la nostra és immens, no? Però hi ha la voluntat de salvar la llengua, no? I això penso que és molt important d'entendre l'exili català com un cop ho has perdut tot, només tens la llengua i per tant es fan grans esforços per poder publicar on sigui en català. Tal com ha comentat abans, també es va publicar 3 números a Mèxic. Correcte. I em sembla que també a Brasil va haver-hi algun número més. Sí, va haver-hi un polític català que va dir que tristament la revista de Catalunya no deixava de ser un reflex de les diferents ensulsiades o desastres que havia passat a la història política de Catalunya, no? I és veritat, malauradament. Seguir la història de la revista de Catalunya és seguir una mica la nostra trista història política. I quan es aconsegueix heroicament treure uns quants números a París, a finals del 39 i l'any 1940, doncs es troben al maig del 40 amb la invasió dels nazis de França. I per tant han de sortir per cames i fins i tot un número que estava preparat que havia de sortir es queda allà. I per tant ja no és possible des de França poder tirar endavant la revista de Catalunya. I aquí entraríem, si voleu, amb històries personals del nostre del protagonista d'aleshores, de l'Armand Oriols, del que havia sigut el director durant la Guerra Civil i el que va ser el director també, no va ser el director però d'alguna manera hi va participar l'any 39-40. Total, que com que a França també es tornen a quedar sense veu, només queden lliures els països americans, no? I Anglaterra. Anglaterra no hi ha el gruix intel·lectual ni el gruix polític per poder tirar endavant la revista, però a Mèxic, on hi ha una colònia de catalans molt important, sí que finalment es podrà tirar endavant i treure un número que val per 3. És només un número, però són 3 números inclosos, que és una cosa com molt excepcional. I després, quan França és alliberada i Europa, diguem, guanya les democràcies, tornarà a poder sortir la revista de Catalunya l'any 1947 a París. Són també pocs números, però torna a ser Armand Oriols el director de la revista. Són uns números molt bons, boníssims, tan bons com l'any 38, però es troben amb moltes dificultats econòmiques i financeres, aquella revista decau, no poden continuar tirant endavant i, efectivament, encara uns anys després sortirà un número excepcional també a Brasil i llavors ja la revista cau fins que
amb el retorn de la democràcia entre cometes a Catalunya o després de la mort de Franco, es torna a pensar en reemprendre la revista de Catalunya. Llavors torna a aparèixer un personatge molt important en la història cultural del país, Max Kanner, que serà l'ànima de la revista i un dels grans personatges que ha tingut la revista de Catalunya. També li volia preguntar quins canvis estructurals es van establir per fer-la viable en tot aquest moment històric. A veure, insisteixo, sobretot del 39 al 40, que és el moment més complicat, la Generalitat té molts pocs recursos aleshores. Els últims que tenia els dona abans de marxar a l'exili al cap del govern espanyol i per tant queda absolutament depenent de les misèries que el govern espanyol li pugui donar en cada moment. Els primers mesos són realment de molta misèria. A meitats de l'any 39 aconsegueixen estabilitzar una mica més la situació, es troben ja creen la Fundació Ramon Llull, tenen una petita estructura i poden començar a publicar la revista de Catalunya. La revista de Mèxic també s'entén perquè un dels factòtums de la Fundació Ramon Llull doncs és l'encarregat d'Esbert, Antoni Maria Esbert, que havia estat conseller de Cultura, doncs és l'encarregat i una mica l'home perquè la sentia molt pròpia. La revista de Catalunya aconsegueix també els diners a Mèxic per poder tirar-la endavant. I l'any 47-48, sobretot perquè són uns anys, encara són uns anys d'una certa esperança. Imagineu-vos, ha acabat la Segona Guerra Mundial, les democràcies s'han imposat, de fet tot l'exili català està esperant tornar a Catalunya, perquè ningú es podia imaginar que Franco continuaria al capdavant del govern espanyol, és a dir, tothom es pensava que els exèrcits de les democràcies el foragitarien, el traurien fora, entrarien a Espanya i posarien un règim democràtic. I això no passa perquè comença a haver-hi la Guerra Freda i finalment els americans i els seus aliats acaben preferint mantenir Franco en el poder, que vés a saber què podia passar a Espanya, per tot el tema de la Guerra Freda. Llavors l'exili assumeix la condició de hi ha un exili sense esperança de retorn. I per això a finals dels anys 40 és un moment molt difícil per l'exili, és un moment també que molts tornen perquè també s'adonen que ja aquell exili comença a ser una situació que alguns no acaben de veure com treure l'entrellat, però els que decideixen romandre a l'exili saben que ja no tornaran. Molts d'ells per tant ja s'estan adaptant a viure d'alguna manera. Això afectarà a personatges com Armand Obiols o la seva parella, que és bastant més coneguda que ell, crec, que és Mercè Rodoreda. La parella d'Obiols era la gran escriptora Mercè Rodoreda. Però la gran escriptora Mercè Rodoreda comença a ser la gran escriptora Mercè Rodoreda als anys 60. Fins als anys 60 el conegut és ell, és Armand Obiols. En un procés de que la Rodoreda s'ho menja tot, això comença una mica més tard. Però en fi, és molt interessant també les aventures sentimentals de la parella. Molt bé, també volíem fer referència que tenint en compte la situació política tan delicada en el país, que al final estava governat per una dictadura autoritària i ultraconservadora, quin sentit va tenir continuar amb la publicació des de l'exili? Vull dir, quina motivació els va impulsar a fer-ho, això? Sí, crec que ho hem comentat una mica abans, no? Mira, dos dades que a vegades passen desapercebudes, però penso que són prou impactants per adonar-se de l'intent de genocidi cultural que suposa el franquisme per la nostra cultura. L'any 38, en plena Guerra Civil, a part de que la revista de Catalunya i altres diaris, etc., s'anaven publicant, es va celebrar el Dia del Llibre. El 26 d'abril del 1938, en plena guerra, se celebra el Dia del Llibre a Catalunya. Sabeu quina va ser la novel·la més venuda? Doncs precisament la novel·la de la que després seria la parella d'Armand Obiols.
a l'Home, de Mercè Rodoreda, que després ella reescriuria, etc. Però l'any 38, a l'Home és la novel·la més venuda. L'any 39, l'abril del 39, ja s'ha acabat la guerra, ja ha entrat el franquisme. Sabeu quin és el llibre més venut a Catalunya? Els discursos de Francisco Franco. Aquest és un país que passa de l'Home de Mercè Rodoreda als discursos del Caudillo. En un any, i el sec és tan bestial, o sigui, la destralada de l'any 39 és tan bestial per la nostra cultura, ho perdem tot, perdem tots els... Si Catalunya l'any 36 havia editat al voltant d'uns 750 llibres en català, no torna a poder editar 750 llibres en català fins a l'any 1977, és a dir, 41 anys després. Imagina per una cultura el que significa aquest estancament, no estancament, aquesta prohibició de poder-te expressar, de poder debatre, de poder opinar, d'escriure en la teva llengua. No hi ha ni un diari en català, ni una revista en català, ni un llibre en català. El català està fora de les escoles, res. O sigui, estem amb tota aquella riquesa que havia anat creant, perquè segona obsessió hi havia hagut durant la Segona República de Catalunya, era l'obsessió, diguem, precisament de la pedagogia, que aquest país cresqués per l'ensenyament, i per això hi ha aquesta vitalitat cultural aquells anys que encara ens interpel·len molt, dius, i per què era tan important la cultura a Catalunya? Perquè es creia que la nostra única possibilitat d'avançar com a nació era a través de la cultura ens havia de fer nació. Per tant, aquell trencament absolut que hi ha a l'interior, que de sobte són uns anys no grisos, no, com aquesta taula, o sigui, és pura negró, no hi ha res. Per això em sembla tan important la tasca de l'exili, és a dir, l'exili agafa d'alguna manera la flama de la llengua i hòstia, només quedem nosaltres per poder publicar alguna cosa en català, per escriure llibres, per poder-los publicar, encara que siguem entre nosaltres o que els llegeixi una petita minoria, però mantenim la llengua. I això es veu molt clar també quan aquells anys 40 és l'exili, sobretot el que porta el pes de les publicacions, però tot això l'exili a poc es va debilitant també, i l'interior a partir de finals dels 50 i sobretot als anys 60 viu un cert moment d'un petit reviscolament. Llavors, quan l'exili comença a decaure les forces, a l'interior tornen a pujar. I penso que això també és molt interessant d'observar aquest cicle que hi ha. Jo us recomano molt a tots que feu una visita, que us sorprendrà moltíssim, és molt divertit. Al Alcalá de Henares hi ha l'arxiu de l'Administració General de l'Estat. Tot el que et pots imaginar que ha fet l'estat espanyol estarà arxivat. I jo vaig anar perquè em va interessar molt el tema de la censura, i és més, però si hi ha una censura hi ha uns censors, hi ha uns senyors, eren uns senyors bàsicament, no eren senyores, eren uns senyors que quan a partir dels anys 45, però sobretot dels anys 50 es pot començar a editar i publicar alguna cosa en català, aquella gent es llegia tots els llibres que abans que es publiquessin per veure si es podien publicar o no i per veure què podien treure o no. Jo vaig pensar, i aquesta gent què pensava, què opinava? Perquè de cada un dels llibres hi ha una fitxa en què el censor opina sobre els llibres, o diu, no, aquest llibre no es pot publicar de cap de les maneres, és ofensivo para el Estado, no sé què tal qual, o d'un altre llibre diu, este libro no tiene ningún interés, se puede publicar, o sigui, entrant la ment del censor espanyol era per mi molt interessant, i si tu vas a Alcalá de Henares pots demanar totes les fitxes de censures de tots els llibres catalans que s'han publicat des que es van poder tornar a publicar llibres en català. I crec que és un estudi molt interessant. Nosaltres amb un company vam visitar i vam fer un llibre que es titula això, les millors obres de la literatura catalana comentades pel censor. Llavors es tractava de buscar l'informe de lectura del censor. Què opinava aquells privilegiats que estaven llegint abans que es publiquessin les novel·les La plaça del Diamant, Bearn, les grans novel·les catalanes, els grans llibres en català abans que es... I t'adones que fins al 75 encara estan els censors
dient no, això no es pot publicar, això s'ha de tatxar, aquest paràgraf fora, etc. És bestial per una cultura, no? I tot per criteris polítics i amb la voluntat justament d'anul·lar-la. Penseu que els primers llibres que s'autoritzen en català després de la guerra són llibres que els autoritzen però que es publiquin amb l'ortografia prefabriana, és a dir, d'abans de Fabra, i per tant amb tot l'embolic que hi havia amb aquella ortografia. És a dir, hi ha una voluntat explícita de tornar a que la llengua catalana sigui una espècie de llengua folclòrica, no útil, que la gent, bueno, saps allò, res, que no tingui cap valor, no? I aquesta és una mica l'obsessió de la censura. Intentar, primer, que es publiqui el menys possible, no? Tot ha de ser en espanyol, que així todos lo entendemos, i després que intentar donar-li una connotació a la cultura catalana com de segona, tercera fila, com una cosa anecdòtica per estar per casa, no? I contra això també l'exili es revela molt, i grans obres de pensament, grans poemes, grans novel·les s'escriuen a l'exili, no? I penso que això també dona un gran valor a l'exili. Bé, jo per continuar una miqueta amb el fil de la revista que ens acompanya avui, ara agafant tot el fil del que estàs dient, que m'ha sonat molt interessant la manera d'escriure i la censura que encara continua, en aquella època quina relació creus que va mantenir Catalunya, la revista en concret, que estava dominada per la dictadura franquista? És a dir, agafant també la figura d'Armand Obiols, té com una cita, que havies dit tu, crec que vas destacar en algun moment, que no diferenciava, més ben dit, entre vencedors i vençuts. Llavors, jo crec que va fer també una figura de reconciliació. Llavors, com a aquest punt d'aquesta figura dintre d'aquesta revista, dintre d'aquesta dictadura, com creus que va afectar en la manera de com fer la cultura una altra vegada dins d'aquesta revista? No sé si m'he explicat el tot bé. Una mica de tergiversat. No. Pràcticament, hi ha una llista a l'exili que pràcticament, o sigui, el 90% dels escriptors catalans que estaven associats al Pen Club català es troben a l'exili l'any 39. O sigui, la desfeta cultural és, a part hi ha la desfeta nacional, però la desfeta cultural és terrible, en termes de pèrdua de talent és brutal, no? I després hi ha l'exili interior, és a dir, els que potser no han marxat però que callen i que ells són escriptors catalans que no volen fer el joc al règim franquista i que deixen de publicar, vull dir que a més no poden perquè la censura els hi prohibeix publicar. Llavors és evident que hi ha una sensació a l'exili, crec jo, una sensació que ells han de ser una mica el pont. Hi ha una carta molt bonica d'un gran amic d'Armand Obiols, també de la colla de Sabadell, de Francesc Trabal, una carta que li envia a la seva neboda, de la filla de l'Armand Obiols, en què li diu: la llengua, ella ja està a l'exili, diu, la llengua que t'anaven a arrencar és la llengua que nosaltres ens hem emportat, i si nosaltres continuem escrivint i parlant en català és perquè tu algun dia puguis continuar escrivint i parlant en català. És una carta superemocionant, us la recomano moltíssim, es diu Carta a Anna Maria, de Francesc Trabal, perquè hi ha una mica la clau de tot plegat, és a dir, l'exili és molt conscient que en aquells moments té la responsabilitat, perquè enlloc es pot publicar, de vetllar per la llengua. S'han quedat ells sols amb la llengua. I per tant això els dona també un plus de responsabilitats, hi ha molta angoixa de dir, ostres, hem de poder publicar, hem de salvar la llengua, ho hem perdut tot, però la llengua l'hem de salvar. I des d'aquesta responsabilitat, d'alguna manera l'exili va fent totes les seves reflexions
I com tu deies, hi ha un moment en què l'exili també es planteja, quan l'interior comença a poder respirar una mica, quin és el seu paper, com hem de veure el moment en el que puguin tornar i què passa amb els de l'interior, què passa amb l'exili, què passa amb un cert perdó col·lectiu, i amb això l'exili no és monolític, hi ha moltes maneres d'enfocar-ho. Hi ha gent que diu no pot haver-hi, no podem mai pactar amb l'opressor. Hi ha qui diu, escolta, doncs si pots evitar ara l'interior, val la pena que aprofitem aquesta escletxa. Tot és d'una gran dificultat. En qualsevol cas, Obiols, Rodoreda, en general, tots aquests intel·lectuals, ells precisament són dels que opten per quedar-se a l'exili, i això acabarà fent, l'Obiols trobarà feina en una sèrie d'organismes internacionals, la UNESCO, acaba treballant a Viena, amb una organització d'energia atòmica, i els permetrà a la parella, Obiols, Rodoreda, tirar endavant. I és més, mentre ella està treballant, la Rodoreda pot començar a escriure el que seran les grans novel·les del segle XX. Creus que hi ha algun tipus de revista o algun tipus de contingut actualment que segueixi el mateix rigor i el mateix camí d'excel·lència amb aquesta voluntat de perseverança per mantenir la cultura catalana? I faig sobretot molt èmfasis en el fet de l'excel·lència i el rigor. Creus que hi ha alguna cosa que avui en dia sigui com aquest tipus de símbol per a joves com nosaltres? Això de l'excel·lència i el rigor em recorda molt a un poeta que va influir moltíssim en aquesta generació, en Josep Carner, que apostava justament per aquí. Diu, la cultura catalana només es pot salvar per l'excel·lència i el rigor. També és cert que l'excel·lència i el rigor apel·la molt als happy few, als pocs que són capaços d'entendre aquesta excel·lència i el rigor. A vegades la gran massa dels catalans, ho dic perquè hi ha dues teories, n'hi ha moltes, perdó, m'estic ficant en una cosa que tampoc no domino gaire, però vull dir, hi ha la teoria de dir hem d'apostar per l'excel·lència i el rigor, i hi ha la teoria que diu no, hem d'arribar a tothom, hem de parlar, hem d'arribar amb el català que es parla, etc. Vull dir que sobre tot això teníem una gran discussió. Jo penso que sí, hi ha grans productes que s'estan fent avui en dia en català, grans revistes, per descomptat. No hi ha la premsa que hi havia aquells anys, però també és lògic. És a dir, però és que ara tenim podcast, tenim canals de televisió, ha canviat. O sigui, ens hem de situar aquells anys 30 i 40, és que començava a aparèixer la ràdio, certament, però el gran mitjà de comunicació és la premsa. I de fet la premsa catalana, premses i revistes, són els que estandarditzen la llengua. I penso que el gran valor d'aquells anys, d'aquelles revistes i publicacions, és que creen un català estàndard, del qual encara en som molt hereus, no? Però no pots comparar els anys 40 amb 2024, on estem tot el dia connectats, internet, xats, no sé què, etc. I ara et podria dir, doncs no sé, em sembla un gran producte els programes dels 30 minuts, no? O el sense ficció, i clar, això no existia. Per tant, penso que és molt difícil comparar, però es fan grans programes de ràdio, es fan grans programes en plataformes, per tant, són temps diferents, no? I jo moriré amb la lletra impresa, jo soc dels que no llegeixo llibres digitals, sinó que prefereixo un llibre físic. No sé vosaltres si ja heu passat al món totalment digital o encara prefereu el llibre com l'havíem considerat. Tot això canviarà molt, no? I encara haurà de canviar molt més, però penso que hauríem de veure-ho, no? Dir, és que ara no es fa res comparable. És que també tot ha canviat. En canvi ara hi ha productes que abans no existien, i tot el que passarà. Ara aviat li direm a la intel·ligència artificial, fes-me un número de la revista de Catalunya. Sortirà, no? I clar, tot això canviarà molt.
Amb aquesta recerca s'ha evidenciat la dimensió de la nostra cultura. La Revista de Catalunya és un referent de país i els seus redactors han escrit valuoses pàgines de la nostra història. El pensament cultural, social i polític que han forjat la nostra identitat com a catalans l'hem descobert a la Revista de Catalunya, gràcies als articles dels seus autors. Som conscients que des de la Universitat de Girona i amb el treball sobre la Revista de Catalunya hem viscut una experiència excepcional.